Bé, doncs jo vaig començar a jugar a bàsquet doncs, al carrer. Aquí sóc del barri de Ciutat Meridiana. Vaig començar principalment pels pocs membres de l'equip, no? Que només són 5 en bàsquet, i em va agradar pel tipus de companyerisme que hi havia. Era molt unitari, molt familiar i molt d'equip. Jo vaig començar a jugar a bàsquet a l'escola, a l'Institut IAS Pablo Ruiz Picasso, no? On el meu actual coordinador va ser el meu entrenador. I bé, doncs, em va despertar aquesta gran passió, no?, que és el bàsquet. Gràcies a ell doncs, vaig descobrir que és l'esforç i la continuïtat, i a poc a poc doncs, vaig anar pujant. I actualment doncs, soc monitor, no?, soc entrenador d'aquí del Mestre Morera, on exerceixo doncs, la funció que feia el meu coordinador, el Picasso. Jo l'exerceixo aquí al Mestre Morera, en aquests nanos que realment doncs, els agrada l'esport. I a part d'ensenyar-los el que és l'esport, ens ensenyo mitjançant l'esport doncs, els valors tals com el respecte, l'esforç, el lideratge, l'autonomia, l'autogestió. A mi personal penso que és una gran satisfacció perquè a mi realment m'ha ajudat molt a nivell de vida personal, no? Quan tenia, per exemple, ja quan era més jove tenia problemes a casa i tal, o em reganyava amb uns pares o alguna cosa. Sabia que anava a entrenar, descarregava tota aquesta adrenalina, aquests problemes que portava a sobre i es quedaven allà, jugava a bàsquet, m'ho passava pipa, tornava a casa i tornava feliç. I ha sigut un gran avanç. El bàsquet va començar a l'escola fa uns 6 anys, amb la FEP, com un extraescolar incipient. Va trigar uns anys a consolidar-se, però des de ben bé l'any passat va arrelar amb molta força. L'any passat ja vam passar d'un grup a 4 i aquest any s'ha mantingut i amb perspectives de créixer. A més de passar-s'ho molt bé i esperar les tardes de bàsquet amb molta il·lusió, doncs tenen l'al·licient de poder compartir la competició amb altres grups del barri, amb altres grups de la ciutat de Barcelona, que és el que més els agrada quasi, anar a jugar a altres escoles, conèixer altres barris, altres nois i noies, veure altres llocs de la ciutat. L'esport és una activitat de grans valors humans i aporta una quantitat d'iniciatives, d'activitats que ens humanitzen tremendes, fantàstiques, i el futur està obert perquè vol dir que podem eixamplar la cohesió amb altres grups de bàsquet del barri, enfortir els vincles amb Barcelona, constantment es donen oportunitats arrel de les conflictes humans que passen, doncs, d'aprendre a conviure a partir del coneixement personal, a partir de la relació amb els altres. Són oportunitats una darrere l'altra que ens ajuden a conèixer-nos millor. Ells creixen personalment, creixen en grup i creixen en el seu desenvolupament social.